valores, espais i referents vinculats a l'únic valor. El concurs forma part de la campanya Espai de la Por, que organitza l'ENDO, el curs de València d'Etnografia, i que aquest any està marcada dins de la temàtica Geografia Fantàstica. Pretenem donar la continuïtat del concurs, fer-lo coincidir amb la Fira Fantasia, mitjançant el que volem aconseguir és un fons fotogràfic valuós per a l'arxiu de valor. El premi està format per un pla de llibres obsequiats per a Aïlla Edicions, per Museu València d'Etnologia i per l'Ajuntament de Castalla. I moltes gràcies als participants i sense més passarem a nombrar els guanyadors. Ara anem a veure les imatges guanyadores i tirem un xicotet d'experts que a les bases va posar que ens posarem una xicoteta de referència perquè havia triat la fotografia. El primer premi és per a la fotografia anomenada Lusar 1, i el text és un text del llibre de Gervatura que diu: el terreny de la Lusar s'havia transformat en complet. Era un altre món, remolós, misteriós, desconegut, tancat i íntim. I el guanyador és Javier Vibral.
Bé, bona nit. No sé que ja podem dir bona nit, no? Està aquest fet de nit i ja s'ha portat. Crec que diumenge portaran més, no? Moltes gràcies a tots i totes els presents. Gràcies especialment a la primera autoritat de Castella i a un grup significatiu de regidors i regidores que ens acompanyen. Prova evident que Valor interessa i interessa molt en Castella. És tot un referent, la paraula referent jo crec que serà moltes voltes tenir en este cicle. En nom del coordinador, ben nomenat i molt ben nomenat, Joan Borja, desitjar que la Fira de la Fantasia Enric Valor i Castella arranque de la millor manera possible, crec que ho està fent ja. Els premis de fotografia, les fotografies m'han encantat, són molt boniques, molt valorianes, la paraula valoriana també l'extrem molt, no? I ha sigut una bona arrencada i és la prova evident que hi ha hagut un treball previ, no? La gent que quan va veure la convocatòria, una de dos, o se'n va anar en el mòbil o en la càmera a fer fotos, o va buscar en el seu immenso arxiu de fotografies, perquè clar, els carrets s'han fet molt barats, fent fotos i fotos sense parar, i algunes pares resulta que ensixen versiones com les tres que he vist. La veritat és que això, doncs en nom de Joan Borja, que es disculpa, crec que em va repetir la paraula Vicent, per favor, disculpa que no vaig a divendres davant de tota la bona gent, tant la gent d'este acte com la gent de l'acte que vindrà després. M'ho va dir 7 o 8 voltes, perquè aquesta setmana hem coincidit prou en la Facultat d'Educació. No sol passar així, perquè cada un té, ja sabeu, que jo marxa amb una agenda, entre altres coses, perquè li dedica molt, molt de temps. Ara ho diré, ara que no està ell, i ara una vegada que parla fer d'ell, no? Li dedica molt de temps a la càtedra Enric Valor. Això de les càtedres de les universitats, seré un poc mal parlat, però bé, perdonareu, ja sóc gran, puc fer-ho. Hi ha gent que ostenta la càtedra i ostenta la càtedra, és com allò de la medalleta, que posa una medalleta i ja sap, no, no. Joan Borja és el contrari, Joan Borja és el gran activista de la càtedra Enric Valor i ben bé que sabeu que ho sabeu, els castelluts, no? És pura energia al servei de la nostra passió, en aquest cas, he dit que la compartim, igual que la compartim amb ella i quasi tots o tots els que esteu així, la passió que és Enric Valor, la seva obra, la projecció de la seva obra, el seu territori, el seu espai, el seu poble, la seva vila, la seva estimada Castella. I per tant, ja dic, a vegades no ens trobem. Passen dies i dies, i això que compartim assignatura i tot, ens trobem, ens coordinem per a l'assignatura, però aquesta setmana, sí, aquesta setmana ha estat una setmana de molts trobaments, no ve a punt d'explicar per què, però hi ha hagut moltes activitats d'aquelles que ens han fet en ciutat, i torna a dir, cada volta que ens juntaven en algun espai, pensant, per favor, que no estaré divendres, insistís moltíssim en disculpes, i sobretot, desitjar que funcione tot això molt bé. I ja sabeu, tota la gent de Valor, i d'on tenim la sort de tenir així també a les autoritats, arribar al muscle i aquí està el millor possible aquesta sisena fira de la fantasia entre Valor i Castella. Bé, jo havia de fer la presentació d'este acte. Este acte, en principi, jo suposo que els que sabeu comptar, és una taula redona en torn a temps de batuda, temps de batuda que fa 40 anys. Els números redons sempre són propicis per a homenatjar un autor, una òpera, un monument, un espai, un fet històric. Nosaltres farem aquest homenatge a temps de batuda, la segona novel·la del cicle de Cassana, com és ben conegut per bona part del públic. Heu de comprovar que a la taula hi ha una absència, i una absència notòria, no? Perquè és l'absència del crític literari, Enric Iborra. Enric Iborra és l'home jove
que ha escrit des d'una perspectiva de crític rigorós, que probablement estem davant de la millor novel·la de Enric Valor. A partir d'aquesta frase ja de per si és polèmica, perquè això, escolta, jo estic segur que algú de vosaltres dirà no, mira, les novel·les que he llegit d'Enric Valor a mi m'agrada més la missió de res, perquè no, una mica romàntica, o perquè no, la monumental Illa del Xó o Sense la Terra Promesa, que és la novel·la més castelluda, no? Podríem dir, tant se val. Això és bonic, ho dic a un crític que dona arguments. I poder-lo haver escoltat així en viu i en directe no és possible, donarem referències d'on ho dic i fins i tot aprofitarem per fer allò que els professors sobretot per l'institut i l'universitat. Jo ja no em dedico a aquestes coses perquè es dedica a formar mestres i no forma part dels eixos centrals del nostre treball. Fem allà un comentari de text, no? Farem uns comentaris de text a partir de les frases del mateix Enric Borra. Enric Borra, per una qüestió realment cronològica de la taula, farem una intervenció dels tres. Era l'últim d'intervenir. Les primeres seran, en aquest cas, el primer seré jo, per una qüestió cronològica. Estic sempre jo, però com a presentador, però també quan parlo de Terce Batuda, i després seran Rosa i Assumpta, Rosa Mira i Assumpta Mira, ben conegudes a Castalla per la gran tasca que desenvolupen en molts camps de la cultura i especialment en la promoció de l'obra d'Enric Valor. I tenen moltes coses a dir, moltes coses a dir de Terce Batuda, que crec que s'ha ocupat molt de temps en aquests últims temps. Terce Batuda s'ha ocupat molt de temps en aquests últims temps. La paraula que ets, no l'he posat, ja no l'he posat. Molt bé. De fet, l'estructura era la següent. Jo parlaré una miqueta a partir d'ara. Això ha sigut la presentació. I parlaré una miqueta de la proletarització del petit aristòcrata. Em sembla un tema interessant de Terce Batuda. Elles faran una visió del retorn a la ruralitat i a la muntanya casanenques, perquè en realitat és una novel·la de retorn, és una novel·la de retorn, és una novel·la d'absència, però també és una novel·la de retorn. I finalment el que havia de fer Enric era donar aquesta visió de la crítica en general, de la crítica literària sobre temps de Batuda, que per cert, li tancaré ahir també, quan va aparèixer, en aquells anys que va aparèixer, no va tenir una recepció molt potent, però per diverses circumstàncies. A vegades les conjuntures, les modes literàries juguen males passades a les grans obres. Ja sabeu que la història de la literatura universal està plena d'obres que han passat desapercebudes i que després han sigut obres enormes i estan considerades uns clàssics. Terce Batuda ja no té ningú. És un clàssic de la literatura de la narrativa contemporània valenciana o, de manera més general i més comuna a tot l'àmbit lingüístic, de la literatura contemporània, de la narrativa contemporània catalana. A veure, començaré una miqueta per contar la meva experiència amb Terce Batuda. Terce Batuda la vaig llegir al poc temps d'eixir gràcies no a un professor d'universitat, ni a un crític literari, ni res d'això. Gràcies a un amic enamorat de les moltes coses que s'estaven fent en castellà en aquella època, de recuperació de la cultura popular, etc. Estem parlant de l'any 83-84, i que solia venir amb freqüència a Castalla a moltes històries d'aquelles, un amic que li diuen Vicent Navarro i que va tenir el gust de regalar-me-la, no? Primer me la va deixar i amb el pas dels anys ja me la va regalar i tu t'hauràs més profit que jo. Terce Batuda, ell precisament la recomanació tenia a veure molt en aquest caràcter autobiogràfic, no? Que ell preveia dir, escolta, Vicent, m'ho va dir en aquestes paraules, jo us ho dic tal com ho va dir ell,
Este escriptor, Enric Valor, este escriptor de 70 anys, de 70 anys, no? 70 anys, que escriu temps de batuda, o quan, si més no, quan es publica, ha hagut de treballat de talla, ho diré de quan sigui de Petre, de talla, és el que fa la caiguda de la R final i de la D intervocàlica, la qual cosa la paraula tallador la convertim en tallador. Ha hagut de treballar de tallador, perquè descriu amb una perfecció minuciosa, amb una expressió literària fantàstica, jo estic encantat. Estava enamoradíssim de l'obra, és a dir, estava entusiasmat amb l'obra i escolta, Vicent Deli, que és el seu nom de guerra, no? És un gran activista de la cultura popular en Petrer, un gran referent de la cultura popular en Petrer, me l'has de passar quan l'haig llegit, me la va passar i la vaig llegir. Jo diria que Temps de batuda, i aquesta és la part que em toca parlar a mi, parla d'un desarrelament, no? Parla d'una història dura per una persona. Les emigracions sempre són dures, nosaltres som un país que portem molts anys rebent emigrants, però que també hem generat emigracions i emigracions a vegades internes. Avui en dia una emigració interna de 30, 40 o 50 quilòmetres no té quasi importància. De tant en tant tornes a casa. Fins i tot els molts emigrants, moltes famílies emigrants ja no són ni emigrants, no? Són de tercera, fins i tot ja de quarta generació, que viuen a Petrer i que estan vinculats a les terres castellanes, especialment de la Manxa, però també de Múrcia, les terres murcianes, tenen casa en les seues cases, però en el seu moment que es van desarrelar, finals dels anys 50, els iaios, els actuals iaios, persones més grans que jo, van ser realment durs, van ser moments durs. Jo he tingut la sort de tractar amb molts emigrants directament d'aquest període i m'expliquen situacions realment penoses. I això que els anys 50 i els anys 60 menys eren penosos per a tots, no? Eren durs per a tots. Doncs el personatge de Temps de batuda, ja li el nom, Frederic Genovart, que és el que narra el narrador que viu la novel·la, narra en primera persona la novel·la, és aquest xiquet adolescent emigrant que marxa a un poble llunyà de Castalla en aquells temps, Elda. Però no llunyà, i això és important, si no haveu llegit Temps de batuda o si no heu llegit-la, cal que la mireu en els ulls, no de la llunyania física. La llunyania física és ara és impensable. Ara jo, al meu set d'ací, me'n vaig a fer una canya a Elda i me'n torno. No ho sap ningú que ha fet en Castalla, no. Desplaçar-se a Castalla era una cosa, de Castalla a Elda, o a Petrer, era una cosa seriosa, per els mitjans que havia, per el tipus de carreteres, la distància era molta més distància. Penseu que en aquella època havia molts pocs cotxes, els trens passaven per on passaven, s'agafaven quan s'agafaven, no anaven a la velocitat que anaven, i sobretot el desarrelament era un desarrelament de classe. Penseu que el que li passa a Frederic Genovart en la novel·la, amb tota la família, els Genovart amorós, el que es passa en la novel·la és perdre totes les possessions, eren com si diguem, burguesia agrària, si voleu, petita burguesia agrària o petita aristocràcia agrària, com anava a dir el mateix Valor de la seva família, i perden tot per una crisi econòmica de l'agricultura brutal i han de marxar a Elda. Exactament això mateix és el que li passa a la família d'Enric Valor, als Valor i Vives que vivien al carrer Major. I en una diferència, crec, entre la novel·la i la ficció, o sigui, entre la novel·la, perdó, i la realitat, de dos anys, i la novel·la la situa en el 2024, i la realitat que va ser el 2016, van haver de fer el mateix trajecte, van haver d'anar-se a Elda a reiniciar la seva vida, una vida en dificultat. Per tant, podem parlar que estem davant d'una novel·la que parla de la punyent
narració de la ruïna econòmica i la pèrdua dels béns mobles i immobles. Per una pèrdua que és com si t'arrencaren trossos del teu cos o de la teua ànima, no? Així viu el personatge i suposa que així viuria també el mateix valor. És emotiva, és trist, és traumàtica, és frustrant, és dolorosa. Fins i tot és observar com alguns béns, diguem-ne allò que diríem ara en llenguatge popular, que tenen ganetes, no? Estan contents que t'hagi passat això, no? I viure en la pròpia cara. Se senten expulsats d'aquella burguesia agrària aristocratitzada, que no els ajuda en absolut, que no són solidaris amb ells, ni tan sols la família. El viatge que us estava dient, són 25 quilòmetres, i escolta, que són 25 quilòmetres? Podem fer-ho un dia fins i tot, algú de vosaltres que correu i aquestes coses, podeu córrer 25 quilòmetres, no? Però és un viatge etern, perquè té a més la gràcia i l'encant narrador de valor, no? Són sensacions i percepcions duríssimes, com els de tants emigrants cap a Elda. Per cert, Elda en aquella època era una terra d'emigració, rebia emigrants, fins i tot rebia emigrants del meu poble. És molt curiós, Petrer, ja sabeu allò de Petrer i d'Elda, que som ara en una conjugació, Petrer estava creixent de manera vegetativa, de manera natural, perquè veies que els habitants creixien, però sobraven habitants a Petrer, perquè els absorbia Elda, perquè Elda estava creixent en la seva indústria sabatera de manera exponencial. Mentre que Petrer feia el mateix, però era un creixement més lent, més harmònic. Petrer no es desvinculava del tot del món de l'agricultura, ni del món, és molt important dir-ho, de la cantereria. La cantereria és com denominem la gent d'allà, no sé si també ho denomineu igual, l'alfareria, no? És una tradició artesana que van rebre d'agost. El primer artesà que va posar un taller de cantereria a Petrer li diuen Vicent Botons. A mi m'agrada dir-ho, no? Si en anècdotes que dius que bonic, no? Que el diguem igual que ell. O que a mi me diguem igual que ell, molt al principi del segle XIX. I un altre aspecte que jo vull destacar és això que envia el meu amic Vicent Navarro. Vicent, este home, este senyor, este escriptor, ha hagut de viure la intensitat de la vida dura d'una fàbrica de sabates, una fàbrica de sabates, quan la fàbrica de sabates en els talls d'explotació a la renta, que diríem, no? Perquè, efectivament, el personatge descriu de manera dolorosa i fins i tot violenta tota aquesta violència que està rebent de l'entorn de la fàbrica. Una violència física, inclús càstigs corporals. És un treballador, és un aprenent de tallador que rep càstigs corporals. No? Això és una cosa que realment apareix, que és contínuament humiliat per l'encarregat de l'empresa. I fins i tot s'insinua un assetjament sexual de la propietària, de l'ama de la fàbrica, que sembla ser que tenia fama de negar-li els treballadors joves ben plantats. I sembla ser que el Frederic Gervat era un treballador jove ben plantat, i un xic jove, però culte, perquè fins a aquells moments havia estat estudiant i havia hagut d'interrompre els seus estudis, i damunt era fill d'una família culta, fill d'un senyor que va muntar un col·legi a Elda, igual que el pare d'Enric Valor, que per cert està apareixent per ahir la imatge del col·legi. Ara tenim la imatge, no? Aquesta és la imatge. Aquest senyor és Enric Valor, el pare d'Enric Valor, el senyor que estava a l'escola. Molt bé. Doncs tot això, a més, fa unes descripcions admirables de la feina de tallador. El meu amic Vicent Navarro és que és tallador. Jo també ho vaig ser, jo vaig ser retrocredador, vaig treballar 3 anys de la secció de tallat, però de la feina més poc qualificada, no? Perquè jo per aquestes coses no, sembla ser que no servia molt. És la presa de consciència de que ell ja no és un gest, de que ell ja no és fill de la burguesia, que ell no és fill d'aquesta aristocràcia somiada, tant i tant, el personatge de Genovanya és fill de la classe explotada,
I per això la mateixa fàbrica construeix la simpatia, la solidaritat i la fidelitat de la nova classe. Amics, companys, sindicalistes, fonamentalment cerquistes, cosa absolutament normal, normal a Elda. Elda era anarquista, com a les organitzacions obreres, mentre que Petré, un poc xicotet, que començava en xiquiment la indústria, com he dit, era socialista. Sempre ens hem diferenciat des de l'Elda, com veieu. I Frederic, el personatge, s'integra de manera quasi indeterminada. No es veu abocat. Al principi no se'n refia, no se'n refia bé dels seus companys. Estos són... No, perquè són mal educats, són un poquet de l'Oriès, jo soc un xic refinat, però al final se la dona, deixa la seva classe. La seva classe ja no són nosaltres. Nosaltres van contra ell, van anar per ell. El consideren un número de la fàbrica, no és ningú. I finalment, ja vaig acabant, com este Frederic Gerobard, este personatge jove, que no deixa de ser un alter ego, que jo crec que sí, que la majoria que l'heu llegit des de la Cuda també ho creieu, que no deixa de ser un alter ego d'Enric Valor, no vol renunciar mai a la seva ençada, si més no, a seus arrels, i encara que serà un obrer industrial, passarà de ser un obrer industrial, i això és un salt qualitatiu important per a ell, a ser un obrer intel·lectual. Ja a Elda, el Frederic, que havia deixat Cassana, recordeu, Cassana no és Castalla, tantes i tantes voltes hi va dir Valor, i després si de cas en un col·loqui parlarem d'això, perquè és una cosa sempre bonica de parlar, passa a ser un membre actiu i compromès de la classe treballadora, se forma en filosofia i lletres, però ell sap que d'ara en avant, o d'aquest moment en avant, no deixaràs de ser més que això. Un obrer, en aquest cas un obrer intel·lectual, que fa classes en una acadèmia de la ciutat de València. Això seria, diguem-ne, el començament, el que situa, el que permet obrir una elipsi enorme en la novel·la, que acaba exactament en l'any de la proclamació de la República, s'obre un parèntesi i ja peguem un salt a un retorn, que ja és seguida la paraula a Rosa i Assumpta, que com sempre farà mà en tàndem, amb absoluta complicitat, en la seva exposició. Esperem que ja hagi llançat idees, fins i tot algunes d'elles provocadores i provocatives, perquè puguem tenir un debat o un intercanvi de punts de vista, perquè al cap de la fi això és un tall de tot, no? Gràcies. Després partem, parlem. A més de 1000 metres d'altitud,
en el terme de Castalla, planenses. De la Gabriela Encebia a la Valleta de Rosai. Un espai que podem visitar. Un món aïllat i bonic de veure. Una vida paradisíaca i autosuficient. Que veurà interponida de la durada de beneficis inquietants del cop militar franquista. A partir d'aquest cert, la pau lídica de la Rosai, la guerra i la revolució caminaran en paral·lel al llarg de la novel·la. La novel·la té una durada de 3 mesos, juliol, agost i setembre. La primera punta de mar de la Rosai la fan en Tartana. I van Frederic i Robert, sa mare, dona blanca, i la seva germana Línia, acompanyada del procurador, Llorenç, que és qui condueix la Tartana fins a la remota i alta casa. A mesura que van pujant pel barranc, Genovart va descriure les característiques del camí de pujada, el barranc de la Mosai, les dificultats que troba, com podem apreciar en aquestes que anem a llegir que m'he escollit per a il·lustrar. Sempre en el coster a la dreta i el barranc a l'esquerra, obrint la seva pregona boca, la Tartana feu quasi un paletar i riem, amb la mula suada, que havia de descansar cada vegada que trobàvem un planer de dia. També, alhora, va descobrir el paisatge que els envolta. Va retrobar-se amb allà on la bellesa del paisatge, la fascinació per la natura, que coneixia de xicotet i que quasi havia oblidat. Com podem observar també en aquest text. Era natura brava i autèntica, quasi verge, con la que havia conegut i quasi oblidat en la infància i l'adolescència. Recordem que Genovart, de ben menut, havia passat bones temporades romans aprojades, vora riu, de Casana, en temps de batuda i de la verema. Tenia un bon informador, son pare, que li havia tremet l'amor a la natura. Coneixia ja de ben xicotet les tasques aventures. Distingia el pi roig, del pi blanc i del verd. Coneixia de boscos, serralades. Però per circumstàncies que t'ha contat, de la vida ho havia quasi oblidat. Ara, amb la nova propietat, anava retornant a la ruralia, a la muntanya casamenca. Com recorda Genovart de la Pesca. Jo encara no estava sobre allà de paisatge, rodava l'esguard. Allà lluny, el castell de Cassana, destacant en el fons més alt i més blavós de la dilatada serra, que tancava la vall des del nord de Ponent. A la meua dreta, una mica més pròxims, el vessant silenciós de la llarga i corba serra de Cassana, negrejant el bosc d'embullar, amb les altes agulles del portell del Grau, i els obries de penya llarga, topònims que encara recordava. Topònims que encara recordava. Se'n recorda de tot el que devia ensenyar son pare. Que bonic. Com podem comprovar, el Rivalor és un gran mestre en les descripcions, perquè dona molta importància. Fa unes descripcions precioses, minucioses, amb un llenguatge precís, viu, fresc i ric en matisacions. També li dona molta importància al temps, com remarca Vicent Escrivà. En el Rivalor també hi ha la importància del temps, usual i diari. La migdiada, el temps de passejar, iniciar i acabar les operacions agrícoles de seva i batuda diària, que són força remarcades per la posició del sol durant el dia, la caiguda de la vesprada, els canvis de llum. És un temps visualitzat, percebut per una pupila ultrasensible. Com podem comprovar també en un altre text ben seleccionat per il·lustrar. La vesprada resplendia. Encara que el sol ja anava a la posta i daurava amb uns tons de comiat les velles pinedes destossades. El panorama, verdaderament, encara que inclogués la sospita de bestioles, misterioses i hostils, vencida. Ara ja anem a la Valleta de la Rosai, arribem
I trobem en primer lloc la casa gran de la Musa. Enfront, a Sant Bases, el vivim el mar de Mascarell. I és a través de les descripcions que podem conèixer la distribució dels masos, els corrals, els cellets, la llar, l'adjunt, les tasques agrícoles de sega i batuda, el pasturatge, en fi, la vida de la Musa. Un món preciós, plàcid, amb una barranja muntanyesa, honrada, bon veïnatge, una vida ordenada i potable, tranquil·la, que no canviarien per res del món, com es compta de dir. M'agrada viure la capital i també m'agrada el poble, però això no ho barata per res del món. S'acostà i agafà un brot de timó reial i se'l fregà pels palmets. La fragància extraordinària tocà promptament en el nas. Volia de veritat fer les descripcions. Una vida en el més alta de la Rosal autosuficient i allunyada de la vall de Casana, on compta de l'altre. Don Frederic, diner no en tenim, però no ens falta de res. Un món quasi desaparegut, que podem reconstruir a través de la literatura, que ens arriba a l'hora fixat com a memòria i testimoni d'una època. Dalt a la valleta, Genovar, a mesura que va prendre contacte amb la gent muntanyeta, va rememorant, recordant la infància. I així assistim a escenes típiques, com per exemple, passant el juc, es venia de cara al carro de llaurança amb una invenció de gran càrrega de barbes que quasi feien desaparèixer el vehicle, pues que fins en tenia lligades per fora, a les escales. Les polseres que deien els carreters. Els dos xicots anaven els cimellats damunt les garbes, contents, com si d'allí dalt poc se tocava el cel amb les mans. Bones polseres portes, vas comentar recordant de sobte aquella designació camperola, oblidada en aquell sentit des de l'infant. Ara bé, al costat d'aquestes escenes idíl·liques, trobem les escenes inquietats, que és el que manquen el contrast, ressalta, que em diu el que ressalta el contrast entre la pau idíl·lica del mosaic i la guerra de la revolució. I ara, aquestes escenes inquietants, és la primera vegada que ha començat a entrar aquest llibre, creant un ambient de tensió i malestar. Hi ha un moment que comencen a sentir una remor estranya de tambors i que es repetirà els dies següents i que comentaran tota la gent de la vall. També trobem converses racionals, com per exemple els dos fills de Llorenç, que estan de jornalers en plena serra i discuteixen més que treballen. Volen abandonar la serra i anar-se'n de voluntaris. Rafael, el fill major, és socialista i Llorencé, comunista. Pare, jo me'n vaig. I Llorencé també. Si no, es tractaran de traïdors. I amb raó. Bé, ara continuaré jo parlant de tres de batuda. Parlaré sobre els personatges. En tres de batuda trobarem tres escenaris diferents. Com a rerefons, més lluny, la guerra. Més a prop, baix, els revolucionaris de Casana. Fins en part, dels revolucionaris de Sense la Terra Promesa, en cerca d'una vida millor. I dalt, a la valleta de la Musai, és l'escenari on van arribant les notícies de la situació del món. És allà amunt, on arriben les notícies de l'alçament militar i sobretot de la revolució del poble. I que ens assabentem a través dels informadors que pugen i compten els esdeveniments i com va complicant-se la situació, que tot seguit coneixerem. En tres de batuda hi ha un mental de més de 50 personatges amb nom propi i en trobem una infinitat d'anònims. Parlarem dels personatges principals de la novel·la, que aniran augmentant a mesura que van adreçar-se les coses. Primer, Frederic Genovac, que és narrador i el protagonista de la novel·la. Professor en una acadèmia de València, com ens ha dit Vicent, que viu en una certa dificultat entre les dretes i les esquerres, per un personatge desplaçat.
Frederic viurà una etapa revolucionària i es girarà cap a l'esquerra i s'afiliarà al Partit Comunista. S'identifica amb la classe de propietaris moderns, com Llorenç, David, la terra per a qui la treballa, però com a contemplació de la natura, i es veurà respectat per revolucionaris de Casanova. Tenim a Dona Blanca, que és la mare de Genovar, que en arribar a la velleta de l'Almussall es posiciona com a senyora de l'Almussall, oblidant tot allò que havia passat ja de tots els empleats que havien tingut. Ara també tenim una família que és molt, molt representativa, que és la família dels pastors, David i Tilda, i els fills, que és Ramon, Vidal i Demeta. Irene esdevindrà un personatge destacat en la novel·la. David va néixer a Mascabret, una propietat modesta familiar. És un gran coneixedor del món muntanyès. És un informador necessari. En paraules de Rivalor, ens diu, ha de narrar com a fons per a crear l'ambient de la muntanya i la personalitat de la gent muntanyesa. Un altre aspecte molt a destacar són les excursions, que són molt recurrents en la narrativa de Valoriana. David i Genovart fan diverses excursions a l'Alt de Lliçons, un lloc mític on cada any, el 22 d'agost, pugem per celebrar l'aniversari de Valor, l'alba de Valor. Allà, en aquell punt excepcional, David li contarà històries de les coses que passen a la muntanya. Així és la transmissió de saber. Un altre personatge molt important que viu a Casana, Jeremies, puja les guanyologies són les més precises. És l'amic de David. És un informador que puja a la Mossai, molt important, perquè puja informació de notícies bones i dolentes que estan succeint a la vall de Casana i més enllà. Ens porta notícies que ha escoltat per la ràdio. No tinc la primera vegada que apareix la ràdio. Un altre grup familiar són els tallers de la Casa Gran, Toni i Amèlia i els xicons. Toni és una persona honrada, amant de la terra. En arribar als nous propietaris, que vol canviar de rol, vol aspirar a ser mitjer, però guanya més, planta, quan més planta, més guanya. I així està ahí de jornaler. Ha de fer la feina i dirigir el jornal. Farà molta amistat en Genovar, crearà molts bons vincles. Ell acompanyarà Genovar de la Talaia, a l'Anjur, i allà explicarà els termes de totes les serres que veu. A les vellades de Mascabret, fa una molt bona companyia. Després tenim el grup familiar de Llorenç, que és el procurador, que és el pare de la que comenta d'ella, és fill de Rafael i Llorençet. És socialista i propietari modest. És qui fa de mitjancer des de la vall de Casana fins a l'Almussall. Apujarà l'alimentació, les notícies a través de la premsa, l'Heraldo, els comentaris que conten a la Casa del Poble i al Comitè de Defensa. Les notícies que li conten els fills. Així és com funciona la circulació del saber. I ara escoltarem un text que... Els meus xicos m'han dit que allà a la Casa del Poble i al Comitè han preguntat pels forasters de l'Almussall. Diuen que volen saber què fan a Cidal i per què han vingut justament en el mes de juliol. Es farà ser l'estret de l'Almussall i el nom que es va designar en el moment quan arribaven al poble. Es van assabentar la gent i van dir es farà ser de l'Almussall. I aquí es queda així, no? Bé, de totes les notícies que van arribar a l'escenari de l'Almussall i que compten els informadors, ens assabentem a través de les vellades a Mascabret, a Cal Sodalí, a través de converses en la carrasca, quan fan un descans al costat de l'era de la batuda. Són converses amables. A través de la premsa que puja Llorenç cada setmana, una mica endarrerida. En converses en la Talaia, en les reflexions i pensaments de Genovar. Així circula el saber. Ara hi ha un dia que és molt important, que és quan ja s'acaba la batuda i ja està tot el braig i el repartit. I els propietaris conviden a als estagers. La vida tradicional i ordenada. També la contemple quan la tasca de la batuda està finida. Els propietaris de la Casa Gran de l'Almussall, en este cas, Dona Blanca i Hermínia, amb l'ajuda d'Amèlia, l'estagera, preparen la gran festa de l'Alborà.
fan gaspatxos, dolços, preparen licors i conviuen aquest dia els propietaris i els estagers en la mateixa taula. I van totes les despeses a càrrec dels propietaris. De l'esprada van convidar la família de Mascabré i quan estan tot allà en plena festa, a mitja vesprada apareix Montera damunt la somera amb una bandera enrolada del Partit Comunista per pujar-la a l'alt dels eriçons. Porta notícies dolentes que ens assabentarem en la vellada de Mascabré a Cal Sodaví. I per últim passa un fet dramàtic a la casa gran de la Lusai, que és quan apareix l'escamot de la Fai i apareix Guarinos, el de Atla, antic company del Genovar quan treballava a la fàbrica de Calcet. Aquesta escena és una de les parades que fem a la ruta literària i que demà, si podeu assistir, presenciareu. I ara ja mos parlem. I ara, en paraules de Genovar, que és debatuda no és una novel·la de sinó de moltes discussions llargues i molts problemes socials que apareixen. I la seva segona. Intervencions estan servides, però per aturar totes les nostres intervencions li he fet una trampeta a Enric i Borra, que ja que no està així, he agafat el seu article de referència, aquell en el que diu que possiblement siga la millor novel·la de valor, la millor novel·la de l'arqueologia i probablement la millor novel·la de valor, i el passarem. Ara sí que el passarem els textos, després d'esta borratxera d'imatges absolutament vinculades a l'entre batuda, suposa que moltes les hagueu interpretat, portades de llibres, paisatges, les nostres dues amigues fent la ruta, la magnífica ruta que han dissenyat i que és molt recomanable per a demà, passareu molt bé, perquè els vostres paisatges són fantàstics i ja sabeu que una part dels vostres paisatges és compartir el poble que ens tenen molt d'espetre. No sé si sabeu que Petre, que està allà, tenim... Bueno, compartim allò del famós parc paisatge protegit del Marxmó i el Cid, no? I tota la zona de Catí, tot això, ja sabeu que el mateix Catí es parteixen en els termes municipals i és molt bonic, no? I és un espai amigable. Jo sempre explico que els petrerins són castelluts empentats en els valls del Pinalpó. És una bona manera d'explicar això. Empentats al segle XVII. Al segle XVII. Quan van expulsar els habitants germins d'aquelles terres secularment, els morts, en aquella època s'havia molt discurs. Però bé, tornem ara a les paraules d'Enric i Borra i si voleu, si accepteu el repte, pot ser ja el moment de dialogar estimulats per les paraules d'Enric i Borra i per aquelles idees que hagin expressat tant d'elles dos, en aquest treball tan ben coordinat de tàndem total, com fan també la ruta, que és una meravella, torno a dir, i en les coses que també he apuntat jo, algunes que he dit amb intenció provocativa, i en els textos, els fragments, diguem-ne, assenyats i ben pensats i rigorosos intel·lectualment del jove mestre en literatura, mayúscules, Enric i Borra, per cert, un fill de Josep Borra, un dels grans assagistes del País Valencià, un assagista segurament més desconegut, perquè clar, és que tenim un gegant, no? Quan un té un país un gegant, els altres sent molt bons, molt bons. Clar, el gegant és l'impostor, suposa que no calia dir el nom. Quan un són molt bons, molt bons, i Josep i Borra ho era, doncs a vegades queden amagats i de tant en tant cal reivindicar-los. I mira, però, és una gràcia, no? Deixi un fill assagista, un bon assagista literari, que avui, i sobtadament, per motius importants, evidentment, si no hi hagués estat així, encantat, com em va
ens va dir, ho tindríem la seva veu, que és el que ens hauria agradat. Tindreu ocasió, el Castellús, de tenir contra vosaltres parlant del temps de batuda i el que faci falta, perquè ell és un home que pot parlar de tota mena de literatura, fins i tot és un gran expert en literatura universal. Bé, anem passant les diapositives i així tenim el Riqui Borra, que diu aquesta frase que ja heu vist, no? Si hagués de recomanar algun títol de l'obra narrativa del Riqui Borra, m'agradaria triar-ne Viatge de Nadal i Temps de Batuda. No sé si esteu d'acord o desacord amb ell, és una qüestió subjectiva, però pot anar molt bé, no?, per obrir l'intercanvi de punts de vista, tampoc anem a variar-nos així, per la millor obra de Tricolor. La millor obra de Tricolor segurament és Tricolor, no?, perquè tot el que feia era una obra perfecta. Això que a vegades se ven, no?, deixa la perspectiva. Que tenim alguna opinió, estàveu d'acord amb ell, si l'haveu llegida, o des que l'heu llegit dieu no crec que hi hagi cap obra que supera aquesta, o pel contrari. Els de Castalla són més de Sense la Terra Prometa. Són més de Sense la Terra Prometa, no? Jo per lo menys. Sí, sí, molt bé. Jo la veritat és una gran estona. Ah, molt bé, no ho tens. El llarg de l'horitzó a mi m'encanta. Jo tinc passió a l'Enllà de l'Horitzó, però és una passió subjectiva. A veure, no sé si hagueu vist ahir un jove dissabte rodons, un cabell que vicia d'aquí pràcticament, i ara es feia darrere i poquet, no? I blanc, blanc. I en aquests moments, no sé si algú s'ha pensat a la foto, jo tinc damunt les meves cames l'esborrany d'Enllà de l'Horitzó que està al punt d'entrar a l'impremta, en una llarga conversa de més de 3 hores que vas tenir a sa casa. Amb la qual cosa, si Temps de Batuda vaig llegir gràcies a un bon amic, jo en aquella època, confesso, l'època que vaig llegir Temps de Batuda, no era lector d'aquest tipus de novel·la tan clàssica, en el sentit més potent de la paraula, sinó que buscava, com a jove que era, jo buscava lectures avantguardistes, i en aquella època, és que sobretot d'aquell període, finals dels 70 i més dels 80, recordeu que aquesta aposta de la novel·la avantguardista, de la novel·la trencadora, l'estaven fent molt bé els Premis Octubre. És l'època de Falles Folles Fetes Foc, és l'època de Lisa Pròleg en La Mari de Cúfols, o Ramon Arrufif, que era d'un humor valencià brutal i divertidíssim, provocador, és l'època de la magnífica Crim de Germania del Josep Lozano, que la recomana i la recomanaré sempre que puga, i és l'època, aquesta sí que és més clàssica, però això és un poema narrat, no? L'època de Matèria, per tant, la Carmelina Sánchez Cotillas, que per favor, l'heu de llegir per activa i per passiva. Si jo recomano tant a la gent d'Enric Valor, jo puc recomanar aquesta novel·la de Carmelina Sánchez Cotillas com qualsevol altra estrella de la trilogia, que ja que més estima, com vosaltres. Però jo dic, jo soc així subjectivament també una miqueta d'Enllà de l'Horitzó, i també ho soc perquè històricament, no vos ho creu, jo no vaig viure aquella època, però sí que tinc familiars que la van viure de molt de prop, el meu avi en concret, els meus avis, i sempre em van parlar moltíssim de coses que ens van apuntar, i la novel·la està perfectament narrada, està novel·lada, i això és fantàstic, no? Allò que en novel·la, vistament una duresa brutal, perquè és així, el bombardeig del mercat d'Arcan, en l'hora punta, en l'hora que, fins i tot expliquen alguns que van matar inclús gent lleial als que s'havien alçat contra la república, gent de l'altre bando, els seus propis, perquè clar, la gent anava a poteria a buscar el poquet aliment que arribava, se n'assabentaven que havien arribat uns quants sacs de creïlles i tots eren a la cantina, i a la cantina se n'anaven allà a pagar creïlles. I també una altra imatge també molt ben descrita en Enllà de l'Horitzó, que és l'Istanbul, no, l'Istanbul, especialment. La de Correus també, una de bombardeig, però l'altre és que ja sabeu que és fins i tot el nostre Guernica, és brutal, no? I l'Istanbul també perquè el meu avi recorda que
un amic seu se'n va anar a l'Estambul. El meu avi no se'n va anar a l'Estambul i per això es va quedar 4 anys de presó. Finalment va refer la seva vida i va acabar feliç fent el que més l'agradava, que era el militar en el seu partit socialista. Era un socialista del cor. Però bé, això és una qüestió de personal. De tota manera, parla d'això, no sé, alguna transició sobre les obres, sense... Jo estic convençut també que jo si fora de castellà m'encantaria sense el terra francès. Alguna altra més de les menors, de les dites menors, que vos hagin impactat? Jo personalment soc també un enamorat de la idea de l'emigrant. M'agrada aquesta idea, no? La idea, la emigració de nou, la emigració. Aquesta sí que és una emigració de milers de quilòmetres, no? La emigració a Amèrica del Sud, a Argentina, no? Està així, que és aquesta força que té l'emigrant perquè el seu fill siga tot el que no ha pogut ser ell a través del procés de culturalització, procés de formació. M'agrada molt. Són novel·les cultes, però no novel·les menors. A mi no m'agrada que se'm digui això novel·la menor, perquè són poques novel·les. L'ambició de l'eix em sembla una miqueta... No? Una miqueta així a pegar la zeta, no? Molt romàntica. Jo és que una cosa així romàntica no m'acaba de fer el pes. Igual a un de vosaltres, si la va llegir en un moment que tenia aquesta sensibilitat, li agrada, la recorda l'època bé, no? Molt bé, no ho sé. Alguna proposta més o passem a veure què... Ah, per cert, cita un conte de valor al costat de la gran novel·la Temps de batuda, per a ell la gran novel·la, Viatge de Nadal. No sé si l'havíem llegit. Si no l'havíem llegit, busqueu-la i llegiu-la. Està en narracions perennes. Bé, això ho porto així enquadernat perquè veia la meva motxilla quan fem la ruta de planícies i necessito protegir el llibre, no? Però està així. I faré, ara que tinc davant de mi les autoritats municipals i el Centre Cultural Castellut, que jo sé que posa tot l'interès per aquestes coses, seria la cosa més bonica del món que fer una edició, possiblement per aquesta Nadal és difícil ja, però una edició de Viatge de Nadal, exclusivament ben il·lustrada per algun il·lustrador d'ací de la terra, de Castella, i que es regalara o es venguera per un preu raonable al poble de Castella. És un conte deliciós. En molts països d'Europa i sobretot del món anglosaxó hi ha molt de costum de promoure els contes de Nadal. Els contes de Nadal, diguem-ne, com a contes singulars, fins i tot es paguen molt bé als escriptors que escriguen contes de Nadal. Hi ha una pel·lícula extraordinària que es diu Smog, basada en una novel·la de Paul Auster, potser està ara malaltet, el gran novel·lista Paul Auster, que es diu, que té un conte de Nadal, que és el conte d'Ogri Brent, conte de Nadal d'Ogri Brent, que és una delícia i també se difon per ell. El nostre conte d'Ogri Brent podria ser el conte de Nadal. Així que vos animem, si no per al 2023, perquè seria difícil, per al Nadal del 2024, una edicioneta singular a Castella del Viatge de Nadal, que d'algun té l'aval d'un crític literari com és en Piqui i Guarra. Bé, passem a un altre dels punts. Bé, aquest és el mateix, no? La millor de les tres, com ja ho hem discutit. Valor fa coincidir l'entrada definitiva i l'edat adulta del protagonista amb l'esclat de la revolució i la guerra. Eixa sensació des que l'haveu llegida, diguem-ne, la teniu, és a dir, comproveu que la intenció d'Enric Valor, no? Perquè fa una elipsi, no sé si vos heu adonat, el personatge Frederic Genovart desapareix en el 31 i torna a aparèixer a més que és en un retorn al passat, si vos fixeu. Diu, pujaven en tartana com si fos a principis de segle. I escolta, hem tornat a ser Guillem, hem tornat a ser... En el fons ell està debatent-se sempre en aquest aristocratisme. Però això que és el primer i el segle és quan l'expressió era dels riquets del poble, del puntet, la gent del puntet, la gent important. I això jo creia un bon altre que té una intenció per a ell, per a Enric Iborra té molta intenció això, ho explica en el seu article. Per cert, l'article és obert, que ho podeu trobar en la veu dels llibres, que fa una tasca magnífica de crítica literària,
i la podem trobar en els teus llibres més nordes precisament per a llegir temps de batuta. No sé si la veu llegida, si eixa, si noteu a faltar, per exemple, aquest parèntesi. Estem parlant d'un parèntesi que va del, pràcticament del 32 al 36. El 36, el juliol del 36. O ho veieu normal, la veu percebre com a natural? No ho sé. Teniu alguna opinió? A mi personalment m'agrada, aquest salt. I és més, aquest període no el té novel·lat. Aquest període autobiogràficament no el té novel·lat, del 34 al 36, és curiós. Perdó, del 30, del 32 al 36. El 34 es va casar? I és un període molt important, és el gran període alacantí d'Enric Valor. I que això té molta novel·la. Tanta novel·la té que no s'ha entrat públic, no? Que un senyor ben conegut per tots nosaltres, un gran valorià, Francesc Gisbert, ha fet una novel·la preciosa, també ho la recomana, El jove Enric Valor, una vida de novel·la. I és que el senyor Valor és una vida de novel·la. Jo si tinguera alguna responsabilitat en alguna productora d'aquestes que fan faena per a punt, jo faria, jo què sé, un biòpic d'aquells de, com a mínim, 3 o 4 capítols i, escolta, no estaria gens allunyat de la vida d'un Hemingway. Si posen per cas, de veres que no, veres que no. És tan novel·lesc un personatge, doncs així està Alacant, novel·lada. La vida que fa Alacant, no la contaré ara, però efectivament també, ho heu dit, no? És Carles. És Carles. Carles i del fill. De fet, ell en juliol ve, Valor ve a Planisses barra del Consell. A Castalla i a Dissepà. I se'n va, ell i el seu germà, se'n van amb els seus fills. Sí. Tenen dos fills, nascuts en el 35. Deu mesos tenien. Va passar amb el seu plan. El que passa és que... El que passa és que va agradar mantenir, és una opinió, va agradar mantenir la idea de joventut i independència. I jo això ho atribuïsc, si em permeteu, jo soc un poc que va passar a que queda molt millor. Si eres un home carrat, has de fer una vida assentada. I d'aquesta manera es pot permetre el luxe de les tentacions amoroses, que per ahir és molt important. Quantes voltes hem dit allà dalt, que veu citat, no? En l'alt de Guisoc, en l'alt dels Arissons, allò de la famosa paraula que li agradava tant a Trigolón, enamoradís. Diu, mon pare era un home enamoradís. Però és que el fill d'Enric Valor, el senyor Enric Valor Hernández, del sud de son pare, diu el mateix. Mon pare també era un home enamoradís, és a dir, que agradava enamorar-se de tot, i també de les dones. Clar, enamorar-te de les dones, si està encarrat, és una cosa allà una miqueta més complicada. I jo crec que ell, precisament, l'agrada tenir un Frederic Genovart, no casat, perquè això li dona molt de joc. Li dona molt de joc, no? És el Boix. No ho sé. I clar, aquest salt també propicia la possibilitat d'un personatge ja reflexiu sobre un fenomen brutal que ho heu explicat molt bé vosaltres, la guerra i la revolució. Un jovenet no pot pensar encara això de manera... De fet, ell se'n va veure sent anarquista, Frederic Genovart se'n va veure sent anarquista, Enric Valor se'n va anar a veure amb el carnet del Partit Comunista de Butxaca. I se'n va a Alacant a fer un activisme polític, cultural, lingüístic, radiofònic, comercial. Li faltava hores al rellotge. Ell tenia un rellotge de 48 hores. No se podia fer tanta activitat si Valor no hauria funcionat amb un rellotge de 48 hores. En 24 hores era impossible fer tot el que va fer a Alacant. I jo crec que precisament Enric Valor fa que el seu Frederic Genovart siga un personatge independent, siga un intel·lectual, un llicenciat en filosofia i lletres, en aquells temps era un home format. No dic que els actuals no siguin, però en aquella època era evident que era de la minoria formada, i a punt havia passat per la Universitat de València, que ell, per cert, era una de les frustracions que tenia. Enric Valor, la guerra era d'edat ser universitari, va acabar sent universitari, va acabar sent doctor, però no sé quantes universitats, no? Però va per el Premi Nobel, no?
però jo crec que fa això salt per això, perquè necessita un home que realment aporte coses creïbles, perseverants sobre la reflexió, sobre tot aquest conflicte, el cop d'estat, la defensa de les classes conservadores, que també els ocupen, la brutalitat de certs sectors revolucionaris, tot això apareix que contínuament i jo crec que és molt més interessant que això estiga en el cervell o la boca d'un adult. Voleu afegir alguna idea? Sobre... Bé, no sé. Que ahir també crec que ho haveu apuntat vosaltres, no? En esta frase que... Tot això no es veu, Això és de l'Enrique Borra, com ve dir la cita. Diu, en aquest contrast, el que s'estableix entre el ritme impassible de la natura, No sé si algú de vosaltres ha pogut gaudir de les mosaics, és a dir, de planisses, en tranquil·litat, un dia de boira, un dia d'aquells que és un dors que alimenta la pau de l'esperit, no? Aquest món rural mil·lenari ara ja no existeix, però van haver intents de posar-lo en explotació. En aquella època on situa la novel·la estava explotada agrícolament i després els dos germans ho van intentar de nou, l'explotació en els anys 60-70. Després no hi ha tot de vinya. Van plantar vinya. Invertir de vinya, perquè no l'inicien, van invertir, perquè a nosaltres ho va dir l'últim mitjà que va fer el castellà, que té la forma. I nosaltres va ser l'últim que vam estar. Tenia ells 60. I van invertir una quantitat de diners, és que eren els dos apassionats d'allò, durava molt fort i fora. Eren, perquè el policia, nosaltres vivíem allà a Sagal, tenia 6 anys. I allà era una passió, la que tenien era increïble. Jo vaig saber tot el que van invertir i tot el que van gastar els diners. Teniu testimonis vosaltres, els que esteu així, de Castalla, de que això era així? Que algú ho va veure? De les vostres famílies, no sé si... L'explotació agrícola, no sé. Perquè estem parlant dels anys 60-70, és a dir, si fa molts anys, però... Això seria l'any... Sí, desperdici de la presó. Seria desperdici de la presó. Que molt també va estar a la presó. Bé, però tornem al text. Ell, en Temps de Batuda, considera que realment la força de Temps de Batuda considera que està en aquest contrast. Enrique Borra. La peculiar tensió narrativa i no tant la peripècia argumental, perquè fa l'efecte que no passa pràcticament res. És a dir, tots els dies del camp són molt pareguts. És a dir, quan estan parlant en una conversa de molts que m'han convidat tot això, el Toni se va a l'era i es pot agafar una cançó de batre. I diu, els homes morien, però la vida seria tan implacable com la mort. Quines terres increïbles, sí, sí, ara la recordes, sí, sí, molt bona. Una escena preciosa. És brutal, això, Toni, La vida seguia, la vida seguia en aquell món tot tan desvinculat de tot el que estava passant, no? I precisament és aquest aspecte el que diu Enrique Borra que dona aquesta originalitat a esta novel·la. No passa res i està passant tot. Està un país sencer, en guerra, però una guerra més complexíssima, perquè és una guerra en la qual fins i tot el bàndol que defensa la República té dos o tres distintes opcions d'entendre la defensa de la República, el bàndol que l'ataca té les idees més clares, no? Però en tot cas, aquest món vist des de mil metres d'altitud, i quan s'ha pujat a l'alt de Bisson, és a dir, a l'alt de Bisson, són de 200. I també el que és impacta és la manera que arriba de ser les notícies. O sigui, que està tot passant baix i se sap intentar des d'on se sap intentar, a través de les converses que he comentat, a través de les vetllades... Premsa que puja, que per cert haveu vist que passava últimament un periòdic, L'Heraldo, i L'Heraldo apareix en la capçalera
que parla de la notícia del, del cop d'estat i de la necessitat de defensar la república. Suposa que l'heu vist, no?, entre, entre els documents que anem passant. Diu, que la, diu una altra frase que a mi em semblava que era bonica d'exposar, és un tornarí, són frases extres de l'article de capçalera d'Enric Iborra sobre Roberts de Batuta. La natura hi manté una presència obsessional. El narrador no l'expressa líricament, sinó mitjançant la descripció precisa i sensual. És una idea molt, molt bonica perquè no és d'aquells que se queda bocabadat davant la natura i fa un discurs romàntic. No, no, no. És una natura... Lo recorda des de la infància. I d'una altra manera, li volia ensenyar a son pare. És una manera d'expressar-ho diferent, de fer-ho més lídic i més fantàstic. No, no, és una manera autèntica. Sí, una sensualitat potent, no? No és, diu també, no és un urbanita. No és un urbanita que diu, que bonic tot això, no? Que té un aspecte, jo suposo que també compartiu-ho, conxeu. I de fet apareix també un terme de batuda. Era caçador, era caçador, era enamorat de la caça. Quan es fa gran, comprova que això ja no entre sectors progressistes als quals es vincula per diversos motius, per motius ideològics, veu que això no està molt ben vist. I més o menys, no diria jo que ho oculta, perquè no ho oculta, però no, no parla en públic d'això perquè sap que no, és incòmode, no? És incòmode. Però quan tenia un mínim de confiança, agafava un mínim de confiança en la conversa, a la casa com una passió desmesurada en Enric Valor i continuar vivint la casa com una passió desmesurada en Valor, el fill Enric Valor Hernández diu, a poc que converses amb ell, i és un gran conversador, de seguida és la casa i diu que va caçar un ocell enorme per l'Horta de València, que segurament serà dels ocells que seran protegits. Estem parlant dels anys 40, que tampoc és una cosa d'aquella època, i que els mateixos llauradors estaven impressionats, no? del tros d'emplomat que portava enganxat a la cintura. O sigui, era caçador, a més de tota mena de tècniques, caçava el rastre, caçava el perdigot, jo tenia un avi que caçava també el perdigot. Perdó, em va acompanyar fins al final. Una vida, un peixar. A veure, alguna cosa que més? Voleu afegir alguna cosa? No? O... No voleu aportar? Ah, vinga, aporta! Vicent, jo vull preguntar-te una cosa, no sé si sabeu que ven les novel·les de Valor, és si li trobes alguna relació entre la novel·la de la Terra Promesa i la de Beat de Vilaverda. Li trobes relació? Sense la Terra Promesa probablement sí, no? Sí, és el tema de... Sí, un personatge sí. Personatges... És l'aristocràcia... Elles són les expertes, la Terra Promesa. Vols ser que referisques a l'aristocràcia que està en el cabell? Sí, sí, sí. Tinc l'anància. I ahir, si se va a Terra Promesa, és això, no? Perquè són la família Maure, la mort de la Berta ja és un indici que la decadència està... I entra una altra frase social, no? I la família Maure són els que marquen la decadència de l'aristocràcia. Els germans Maure, que són els nebots de la Berta, que estan esperant la herència, però poder, i si d'abans... I actitud decadent. El decadent no produeix, no fa, i intenta viure de vampiritzar. Pagar una hipoteca, cobrir despeses que tenen, que estan superacolinats. Això és la decadència total, la descripció de la casa que fa. Quin col·lapsos, ara jo, sense la Terra Promesa, veure si som capaços de fer-ho. Ja apareix el joc de cartes. Gent que se juga els diners.
No a París, no. Igual és un partit. Per si no, perquè... El casino. Hi van a fer el partit de regressió, la jornada, i tot això, però... No, el joc no. Està bé, no, però també és Jo, és possible que estiguen, perquè allí llegint el periòdic en veu alta i tot, i és possible que una de les coses que feren és la gent allí fora a jugar les cartes, no, no recordo com. Ara, el dominó. No, però és el que dominó. Ella referia... És una altra característica del decadentisme. El valor del petre, per exemple. Sí, no. Sí que el Maudi sí que va a Alacant i té una sèrie de referència d'això. Sí, sí. Té una historieta en Alacant i... Està molt bé, està arruïnat per això, perquè aquella de trobar la cosa. Bé, la figura de la madre, de l'aristocràcia, la burguesia, suposa que també no vos resulta estranya, està en l'estructura social hipòcrita d'aquells temps, no sé si els temps actuals han canviat molt, ja sabeu aquella història que crec que apareix en una novel·la d'Eduardo Mendoza sobre Barcelona, en la qual s'explicava que en el Liceu la burgesia catalana, la burgesia adinerada catalana, es posava els llotges més importants, que tenien millor visibilitat cap al públic de baix, perquè vegeres l'important que eren, i cap a l'escena. Hi havia uns llotges més discretes on havien sempre realment dones generalment d'una certa bellesa i molt ben vestides. Eren els amants dels que estaven enfront. Un bon dia, un dels personatges, una dona, li diu al seu marit: escolta, allà està la teva amant, no? I el marit: no, jo no tinc amant, calma, per favor, no vingués ni història, si no tingués amant no podria ser el teu marit. Jo sé que tu eres un propietari normal, i com tot propietari normal que es precia, té una amant i no passa res, perquè tu a mi em tractes molt bé. Aquella li fa la pel·lícula, no? Li explica que no passava res. I jo voldria saber qui és. Tinc la curiositat de saber qui és. Vinga, al final el convenç. I diu: mira, agafes binocles i mires, és la que porta el vestit blanc amb una floreta roja en muscle, no sé què. I mira, em pots dir quin és l'amant dels, jo què sé, dels, posem un cognom, no? Dels Oriol, un cognom català, dels Oriols. Diu: sí, mira, el vestit vermell. Mira, diu: saps què et dic? Que la nostra amant és més guapa que la d'ells. O sigui, que allò de les amants, entre l'aristocràcia i la burguesia, suposo que coneixeu, això és el que es compta prou, no? No m'he inventat res, no? I apareix allà, i era cert que així fet era normal, els llotges, però les amants, enfront dels llotges, que és una poca hora, les vigilaven, no sé d'acord, que les amants, en els temps que duraven les òperes, a dues òperes duraven 7-8 hores, els enganyaren, no? Aquelles coses, que ells també volien aquest sentit de la propietat dels mascles, no? Molt bé, una altra qüestió, aquesta seria un salt una miqueta a la qüestió idiomàtica, no? Diu: no fa falta tirar mà del diccionari davant mots i expressions que la majoria de nosaltres llegim per primera vegada. Els entenem i els fem nostres de seguida, com si els haguéssim mig oblidat i els retrobàssim. No us detrinca les seves pàgines. Jo crec que no és ell ho atribuïs a temps de batuta, però jo crec que és total obra de valor, que és una redescoberta de les paraules que sonen, que estan en el nostre inconscient col·lectiu, no? Especialment a la gent de la teatre. Us ho ha passat això? A mi em va començar a passar quan llegia ja les rondalles. Hòstia,
això dia amb el tia Amanda. La tia Amanda, si visquera ara, tindria 140 anys, no pot així. Començant a recordar, sí. Quan era mal, paraules, expressions, se sentia de la nostra àvia. I damunt està el valor mestre, que ell quan explica una cosa que sap que possiblement la gent no entén, té sempre un recurs per a fer l'explicació, per a fer la definició, bé a través d'una conversa, el fa que el llaurador li expliqui al propietari una cosa, o bé el propietari al llaurador, o bé... No? Busca i pregunta perquè li compten d'escoltar. Això fa moltíssim. Molt bé, exactament. Tu perquè sí que deixa idea, jo és que quan la vaig llegir, va, sí, sí, sí. Jo penso el mateix, no? Però no només entendre la duda, sinó pràcticament de tota l'obra. Jo li vaig preguntar només per sentir-la parlar. Voleu apuntar alguna idea al respecte, alguna anècdota que heu vist al cap? No sé, té alguna paraula que trobeu per primera volta en la novel·la? Bé, de tota manera, si no diu res, jo suposo que vos estarem incitant a llegir i a rellegir Temps de Batuda. O, i si li teniu molta por a Temps de Batuda, perquè molta por no perveix, és una meravella. Així, hi ha tres persones que l'estimem molt. Però són 376 pàgines, no passa res, comenceu a llegir per l'obra que obri el camí cap a Temps de Batuda, especialment en la qüestió paisatgística, que és... Contalles de la Vora. Contalles de la Vora són 40 patinetes, vos les llegiu i vos pugeu a Planisses. Ahir sí que Planisses es diu Planisses, no es diu Gampusany. Però Gampusany existeix, està tocant pit. Un dia d'això me n'anirà a fotografiar-lo, però unes fotos. No hi ha res, no? Poc. Està començant a desbocar-se. Si l'excursionista, controleu el territori perfectament. Un contacte de la Vora, però ell sí que és real, és la Vora, és real. Està ben, es veu des de... pot ser des del Sol? Sí, pot ser que des del Sol. En qualsevol cas, la descoberta del nostre bagatge d'èxit. Jo he parlat de mi mateix, perquè ja sabeu que nosaltres tenim moltes coses, tot i que la fonètica no és exactament igual que la vostra és una fonètica més de l'Alcoià, la nostra és més del Vinalpó, no li ve ni millor ni pitjor, perquè això ha de ser estúpid, no?, en termes lingüístics. Però lexicalment sí que mantenim moltíssimes coses. Recorde, avui tinc molt de gràcia de parlar, no sé què passa quan us vulguis. Però bé, que veiem la part i tot això, no? Recorda que m'he marellat en un flamant acadèmic de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, per culpa d'una paraula fa molts anys, quan ell no era acadèmic. Jo crec que no era així, crec que era professor associat de la Universitat de Manacà, bé, total. La discussió era sobre llarg o... com diem el llarg també, sí? Era? Llarg o llarg i llarg? Foraca. Bé, aquell va dir que la paraula era inadmissible. Agafeu el diccionari normatiu valencià ara i vereu si està foraca o no està foraca. Foraca és nostra, i foraca no és inadmissible. El que és inadmissible és l'acadèmic, que no diré el nom. Després en privat sí que el diré, si algú me pregunta, però en públic no, perquè no queda ni tant. Però una raó de l'acadèmic. El que no és admissible és que un senyor d'aixòs sigui acadèmic. Com me discuteixen a mi que foraca no és admissible, perquè tu en el teu poble no la dic? Si la diem tota la gent del sud. Que fort! És simplement una cosa que m'ha recordat. Foraca és magnífica. Hi ha punta baixa. Sí, l'alord inclou foraca en... Contalli que la boia està foraca. Ah, mentre diem foraca. Mentre diem foraca. És que estic explicant tot això. Bé, això no veu dir vosaltres, coincidiu clarament amb Enric. Les descripcions del camp es combinen a les discussions ideològiques, en referència a fer l'actualitat política, d'això. És que és un salt, jo crec que és molt bonic, aquest salt, no? Allà dalt,
no ho sé, podrà ser discutir, però és que la política en aquells moments és importantíssima. Si és anarquista, si certs fets que estan fent els anarquistes s'estan passant, no? Si eres reformista, si creus que... En fi, tota aquesta discussió és continuada, les notícies que van arribant... bé, inclús ja sabeu la història, que també se passa en un fet real, no? L'aparició dels anarquistes, com ho heu explicat també, això és real, això és real, apareixen els anarquistes buscant gent amagada en els rasos, amb la finalitat segurament de detenir-los, i si tenien alguna denúncia especialment negativa per els seus comportaments cap als treballadors, etc., etc., matar-los, assassinar-los, doncs, la FAI, etc., alguns, un escamot de la FAI, apareix un escamot d'Elbe, i entre altres coses el Cintoret. Frederic Genovart salva la pell perquè és reconegut per un anarquista. Guarinos. Guarinos és un cognom molt d'Elbe, Guarinos. És reconegut per una avió. Tu treballaves, que diu en castellà, no? Tu treballaves en... Tu eres un esclavo de los Vera. Un esclavo de los Vera, un treballador de l'empresa de los Vera, no? Sí. Ho diu així, no? Sí. I això a Enric Valor li passa exactament igual. Enric Valor li diu que l'anarquista no és Guarinos, és un altre, el nom és un altre, però li diu: "Hombre, si tu i jo jugàvamos al dominó en el Fondonico..." Bé, el Fondonico, que sí, que li diu el Fondonico, que és un bar d'Elda. Bé, jo pregunté en la conferència que vaig fer la setmana passada a Elda sobre temps de batuda, i dic: escolta, algú sabia que aquest bar existia? Sí, aquest bar existia, Fondonico existia, i segurament un Valor aniria a jugar al dominó. Sí, la vida d'Elda de... Ah, mira, molt interessant. La vida d'Elda del personatge Frederic Genovart no té res a veure en l'aspecte cultural amb la de Enric Valor. El personatge Frederic Genovart, segurament per a donar-li força tràgica, és un personatge, un jove tacitur, només preocupat per estudiar, per cuidar a sa mare, per atendre a son pare, que viu sotmès a una profunda depressió. Vaja, és un deprimit clínic total, no? És la descripció perfecta d'un deprimit. I de tant en tant anar al cinema, anar a caçar, això sí, el personatge que deia Genovart és caçador, amb amics seus, que recorre tota la comarca. Però en canvi Valor va ser tot el contrari. Valor es converteix en un activista total, naturista, vegetarià, escriptor. El seu primer conte l'escriu Elda, que en sabeu, amb 18 anys, es diu Experimentes Pròdics. És un conte curtet que està al final del llibre este de Narracions Perennes, i posa clarament Elda, 1931. Però jo quan li pregunto a vostè això, i diu: sí, però jo no ho vaig escriure el 1931, el vaig escriure dos anys abans o tres, i me'l van publicar en castellà en un periòdic d'Elx. I jo estic buscant-ho en la biblioteca d'Elx, en la biblioteca que està penjada lògicament per internet, que és còmode, en casa va buscar. Si el trobo algun dia, serà una troballa molt bonica, no? El primer escrit d'Enric Valor, que la persona que el va enviar va dir: sí, però la condició és que l'enviés en castellà, perquè aquesta és una revista azorínia. Era un defensor de l'idioma i de moltes coses, no? Ja sabeu la famosa frase, aquella que diu Azorín en sentit figurat, quan diu: València és Catalunya, Castellón és Catalunya, Alicant és Catalunya. Això ho va dir Azorín, no ho dic jo, ho diu Azorín. Perquè a Torí deixes coses, no? Molt. Sí, Vicent, en el museu que hi ha de Torí, al seu poble, hi ha un paper, amb nom, on ell va ser, també, va signar els noms de Castelló. Sí, sí, sí. Hi ha una
una magnífica rajola que li va regalar l'Orrat Penat també, en reconeixement a la seva tasca a favor de l'idioma. I vaig estar jo l'altre dia en un concert de música de Bach, un concert molt bonic, i a la mateixa escala no li vaig fer una foto perquè havia molta gent i li dic, escolta, com van a pensar, este que li passa, no? Este és un friqui. I total, que... Què ho és? Però t'ho pots preguntar una xica de Vic de Liar, que tenia el seu avi a la presó, la seva mare anava a morrer, a son pare tenia 3 anys, i en l'autobús que va saber, els van donar un conte i era de Rivalo, diu, mira que ja tinc un des per casa. Diu, i ara és que no toca res, però a veure si m'ho retorno, a veure la ruta i això, però ai, mira que l'he buscat, diu, la meva mare va tirar els llibres i va tirar els papers. Diu, sempre està en Rivalo, no en xiguen una burreta i no... I no té repart, diu, fora, deia, no sé què, un conte de cinema, però m'ho explicava un poc, però no se'n recordava. I era curiós perquè el futur anava i el regalava. Sí, això ho va fer de voltes també la Renfe, no? A voltes de regalar l'arquitectura. Quan anava a l'Ontario, era de regalar. Molta ta mare, ai, mira que mola portar voltes de ta mare, que era molt guapet. Sí, suposa que, crec que ho he comentat ja, la foto, no? La foto que apareix és una foto que a mi va arribar circumstancialment, la foto del Col·legi Sant Nicolàs d'Elda, que no va tenir molt d'èxit, perquè n'hi ha alumnat, com heu pogut comprovar. Un dels alumnes que està amb el senyor Raon, pare, és el pare d'un amic meu, que és d'Elda, però participa en la festa de morts cristians de Petrer. Fan allò que s'ha dit doble. I un dia parlant d'Enric Valor, no sé com, que jo parlo d'Enric Valor, és una cosa relativament normal, però bueno, festes no, però també vaig ser a conversa, per algun motiu. El cas és que em va dir, no, si mi padre fue alumno de ese señor que tú dices, y yo iba en más corregir, y no, ell no, que era molt jove, no era a Elda, era de su pare, que li diu, por ahí pone don Enrique Valor, també, clar, però és un pare, és un pare, no? I aquesta foto l'utilitza, no? La imatge, és molt coneguda. Me la va proporcionar este home. Me la va proporcionar, no la foto, la foto de la teva casa, la imatge. A veure, una cosa més. Bé, ho hem dit ja, no? La idea és que no estem davant de... Qui vulgui veure en temps de batuda un urbanita que està encantat de viure envoltat de la muntanya, no, és al contrari, és un home que té arrels profundament, profundes arrels, no? Ho havíeu explicat magníficament. Que té profundes i que les torna a retrobar, perquè se'n va anar molt jovenet i sí que bé és que fa una vida absolutament urbana fins que retorna, no? Fins que retorna, és a dir, té 10 anys, per tant que arriba a Elda, no, del 24 al 36, 12 anys, 12 anys que pràcticament no hi ha un retorn al món rural, torna de València a passar de vacances, en aquesta propietat que ha heretat. La mare tornar-se, però... Clar, ja passava. Que de vacances d'un professor d'un centre acadèmic que preparava batxillers i coses que era molt normal. Una casa del cinema mestre. Bones. Bé, jo crec que amb aquesta frase, l'atenció que es té en la calma de la vida de la muntanya, que també ho insistir moltíssim en aquest fet, jo crec que és una clau de lectura, no? I els fets polítics ve redoblada pels sentiments ambigus del protagonista. És un protagonista amb una psicologia molt interessant, una psicologia ideològica, no? La seva ideologia, i no la té clara. Tot i que a Elda comença abraçant l'anarquisme, d'alguna manera com va fer Valor, Valor no es fa anarquista, però sí que té molts amics anarquistes, abraçant l'anarquisme sindical, quan torna a Castella ell ja ha canviat molt el seu pensament, continua això sí, sent un home d'esquerres, però reformista, moderat, i té algunes preocupacions, algunes inquietuds per conforme estan produint-se els esdeveniments en els primers moments. Penseu que la novel·la acaba en febrer-març del 37, quan ja és mobilitzat el personatge per a incorporar-se a l'exèrcit en defensa de la República. Però ell diu, bé, fins i tot
tot patís molt pels morts, pels morts que estan havent caçant, els morts que van havent, etc. Molt bé. El caràcter actual seria, no ho sé, si voleu dir alguna cosa, fer alguna pregunta o fer algun comentari, la nostra obligació era incitar-vos a llegir-la, que vos animareu a llegir-la. Si no teniu prou amb això, llegiu el text d'Enric Iborra, Notes de lectura, Terce batuda, la millor novel·la d'Enric Valor, i fins i tot, perquè no, en un període relativament curt de temps, porteu així a Enric Iborra, que així gaudirem d'una lectura crítica molt més rigorosa que la nostra, perquè la nostra és la de dos enamorades de Valor i un paisatge que es cuenta i veu aquest bé, que treballa l'hora de Valor des de fa molts anys, amb molt d'interès, amb molta implicació i moltes més coses afegit, almenys jo, vosaltres. Si vols dir alguna cosa... Alguna cosa ha quedat en... Ah! Que ho llisca un fragment divertidíssim, i acabem de Enric Valor, el jove Enric Valor és real, està basat en fets reals. El jove Enric Valor diu així: va ser un mes de maig, quan ja començava a escalfar el sol. Una parella de la Guàrdia Civil, pot ser ociosa o seguint instruccions d'alguna denúncia, enfilà el camí del túnel i sorprengué els nudistes. El túnel d'Elda, del tren d'Elda, que ja ve veient túnel, molt, molt, quan falta poquet per arribar a l'estació, pràcticament el tren ja va parant, els guàrdies es quedaren parats davant l'espectacle, sense encertar què dir, sense encertar què dir. Ells vestien de capa fosca, tricorn i uniforme d'hivern, van suar la cansalada fins a arribar dalt del tossal. Es llevaren els tricornis i es trocaren la suor. Els nudistes els saludaren amb un bons dies i continuaren a la seua. El senyor Abel, un dels nudistes, llegint del periòdic, el Villanero i Marcelino confabulant en peu baixa sobre una penya, dos operaris jugant a cartes. Enric va ser qui més s'espantà. Este sí que és Enric, no és Frederic, este és l'Enric Valor. D'un bot s'amagà darrere d'unes argelans, descalç, com anava, amb les punxades, l'obligaren a saltar de nou enmig de la caviana, com un conill, i es veia detingut per l'escàndol públic, tancat en el calabós, els pares acudint al jutjat per a pagar la fiança amb uns diners que no tenien. La mare plorant, el pare renyant-lo per desvergonyit, el germà, gran, fent-se un fart de riure. Escolta, què va passar, no? Finalment, el cap de la Guàrdia Civil va sentir l'obligació de dir alguna cosa, com que no sabia a qui adreçar-se perquè ningú no li parava atenció, parlava amb ell. ¿Qué hacen con las vergüenzas al aire? ¡Tápense! La crida no va comportar el menor desig d'obediència. Un grup de naturistes, encapçalats pel senyor Abel, Marcelino i el Villanero, van fer rogle amb la Guàrdia Civil. Aquells guàrdies civils, procedents dels llogarets més pobres de Badajoz i de Guadalajara, no estaven acostumant a raons. Els havien ensenyat que la gent havia d'obeir i punt. Els naturistes, amb la major educació del món i les paraules més polides, els van fer el cap a carrerons. Que si quin mal feien, que si allò era el més natural del món, que si el nostre senyor ens creava tots nuets. A l'últim, els guàrdies civils s'adonaren que havien topat amb una bona... amb uns bons pinyons. El sol escalfava de dolent en aquella trotada. Suaven com més anava més. El cap es va donar per vençut. Saben que les digo que tal vez tienen razón. Pues ahí están ustedes discutiéndonos tan frescos y tranquilos, con todo el aire y nosotros de uniforme, friéndonos como huevos. Nos vamos. Tengan buen día. Que una barata. Gracias. No sé si lo veo pasar bien o pasar genial.